Senyora presidenta, senyores i senyors diputats, estem a 13 de novembre de l'any 2014. El món no es va acabar el 9 de novembre, senyors i senyors diputats. Catalunya continua sent part del conjunt d'Espanya i el govern de Convergència i Unió continua sent el pitjor govern autonòmic del conjunt de comunitats autònomes d'Espanya. Un govern que no compleix ni amb les lleis que s'aproven del Parlament de Catalunya. El Parlament de Catalunya va aprovar una llei de finances públiques que deia que vostès havien de presentar els pressupostos com a molt tard el 10 d'octubre de l'any anterior a l'inici de l'exercici pressupostari. Estem a 13 de novembre i vostès continuen sense portar en aquesta cambra els pressupostos de l'any 2015. Som l'única comunitat autònoma d'Espanya que, gestionant el seu govern autonòmic més pressupost per càpita que la mitjana de comunitats autònomes d'Espanya, és l'única que no és capaç de pagar 14 pagues en els seus treballadors públics. Tenim un govern autonòmic de Catalunya que és el més endeutat del conjunt de comunitats autònomes d'Espanya, que és incapaç de complir amb les previsions d'ingressos en els pressupostos vigents, 2.300 milions d'euros, que a dia d'avui una gran part d'ells no sabem d'on sortiran. Un govern autonòmic, el d'Artur Mas, que per les seves decisions els catalans paguem els impostos autonòmics més elevats de tot Espanya. Senyores i senyors diputats, en un moment on després de 3 anys de profundes reformes en l'àmbit de l'equilibri pressupostari, en l'àmbit de la liberalització davant l'intervencionisme i situacions inflexibles de l'economia espanyola i l'impuls de l'economia productiva, l'economia espanyola som ara la que més creixem de la Unió Europea i la que creixerem més durant l'any 2015. Hem passat de ser Espanya el problema econòmic d'Europa a ser part de la solució a l'estancament i la recessió de la zona euro. Però si volem seguir aquesta tendència, senyors i senyors diputats, necessitem un compromís ferm de tots els que gestionen diner públic. I per això en aquesta moció exigim una política fiscal i pressupostària en el govern de la Generalitat basada en generar confiança, en generar transparència, en afavorir el creixement econòmic i en complir amb els compromisos establerts per la Comissió Europea i el Consell de Política Fiscal i Financera en relació al dèficit i al deute públic. El senyor Mas no té un problema de recursos, té un problema de manca de capacitat per gestionar. Per aquest motiu exigim presentació immediata dels pressupostos de l'any 2015, que els treballadors públics de la Generalitat de Catalunya cobrin 14 pagues, com succeeix a la resta de comunitats autònomes d'Espanya, complir amb la llei de morositat i pagar els proveïdors a 30 dies, eliminar despesa separatista per dedicar-la a serveis socials, educació i sanitat, i no pujar cap impost i taxa autonòmica a l'any 2015. En definitiva, senyores i senyors diputats, exigim al govern de la Generalitat que o governa o que marxi, que es dediqui, que o decideix dedicar-se al 16% de la població, al millor 800.000 separatistes, o que es dediqui als 7,5 milions de catalans. Els demanem que gestionin o acabaran en default, en suspensió de pagaments, perquè a dia d'avui, si la Generalitat de Catalunya no ha entrat en fallida, si la Generalitat de Catalunya pot fer front a les despeses del dia a dia, a les nòmines, als interessos de deute, si pot pagar les amortitzacions dels deute, si pot pagar els proveïdors, és gràcies al suport financer il·limitat que ha estat aportant el govern d'Espanya al Tresor espanyol. Per tant, els exigim corresponsabilitat. Si el govern d'Espanya és responsable en que vostès, en que el senyor Mas-Colell no hagi deixat en default la Generalitat de Catalunya, els demanem corresponsabilitat en gestionar adequadament les finances públiques, en no gastar-se el que no tenen, en prioritzar a les persones abans de les consultetes. En definitiva, en posar per davant de tot els problemes dels catalans, que són molts a dia d'avui, en termes d'atur, en termes d'una Generalitat de Catalunya en dèficit públic, d'una Generalitat de Catalunya endeutada fins a punts insospitats i una Generalitat de Catalunya que té verdaderes dificultats per fer front
els pagaments més immediats, com són nòmines. Per tant, els exigim, senyors i senyors diputats, i els demanem el seu suport perquè es pugui iniciar una nova etapa a Catalunya centrada en els catalans i no només en el 16% de separatistes. Gràcies, senyora presidenta, senyores i senyors diputats.